Beure alcohol no protegeix de la Covid-19 i el seu consum freqüent o excessiu és perjudicial. És l'advertència que fa l'Organització Mundial de la Salut, que desmenteix a la seva pàgina web els rumors més freqüents sobre el coronavirus. Les xarxes de telefonia 5G no propaguen la infecció perquè el virus es transmet a través de gotes de saliva o amb el contacte de superfícies infectades i no a través d'ones electromagnètiques. És fals que per evitar encomanar-se s'hagi de prendre el sol. Les altes temperatures no eviten el contagi. De fet, el virus es pot transmetre en zones de clima càlid i humit. Quan arribi la calor i la humitat també arribaran els moscards, però les seves picades tampoc poden transmetre el coronavirus. Alguns d'aquests rumors o falsos remeis contra el virus poden produir una falsa sensació de seguretat i d'altres fins i tot poden ser perillosos. L'OMS desaconsella ruixar tot el cos amb alcohol o clor, ja que és perjudicial per la salut. L'organisme sempre insisteix en una mesura preventiva molt més senzilla i útil: rentar-se les mans a consciència amb aigua i sabó o gel hidroalcohòlic.